I atenció a aquesta dada que afegeix més llenya en aquest cas al foc pel caos que va haver-hi i que es va viure a les residències durant la pandèmia. La Generalitat va pagar, atenció, gairebé 8 milions d'euros a residències per llits de pacients amb Covid que no es van utilitzar mai, Maiol. Sí, exacte. És un pla que es va fer en el moment més complicat de la pandèmia i servia per traslladar pacients de residències amb menys capacitat a d'altres que poguessin atendre millor les seves necessitats. La Generalitat va pagar un total de 10 milions d'euros per aquesta gestió, però ara s'ha sabut, ho ha descobert el periòdico, que només el 19% dels llits es van ocupar, o el que és el mateix, que es van malgastar 8 milions d'euros en llits que no es van ocupar. Com ho veieu, Joan? Doncs això és, em sap greu, però és un cas de mala praxi de la gestió pública. O sigui, ara estem començant a veure que la pandèmia va obligar a l'administració a prendre decisions complicades, ràpides i moltes vegades sense un rerefons ben pensat, no? I això és un cas de mala praxi, de negligència, i això s'ha de tenir en compte. I a més, posa un altre cop sobre la taula la gestió de les residències en aquest país, que vam veure amb la pandèmia, que ho teníem absolutament oblidat, deixat de la mà de Déu, que no sabíem què passava, i de sobte tot ens vam esfereir perquè pensàvem que vivíem una espècie de lloc que eren com naus especials, les residències de gent gran. Sembla que ningú havia anat a cap, no? I ara veiem que amb aquest possibilisme de crear plans d'urgència, però després, escolta, és que no només no se'n van fer ús, sinó que no sabem què ha passat i què passarà. I m'agradaria saber, és que estic segur que hi ha molts més casos com aquests, perquè després de la, si podem dir que ja hem passat la pandèmia, com a mínim, de la gestió de la crisi més brutal, ara mateix hauríem d'estar investigant i estar reformant aquest model, que recordem, va passar d'una conselleria a l'altra i que no sabem mai qui és el responsable de res, doncs, ostres, caldria mirar-ho. Per cert, que ho diem que es diu Núria Garriga, la consellera de Cultura es diu Natàlia Garriga. Lola. Sí, sobre el tema de les residències, jo crec que s'ha investigat poc, efectivament. A veure, durant la pandèmia, les administracions van aixecar tots els controls que hi havia. És a dir, tots els controls administratius, tots els controls que l'administració té precisament perquè no es produeixin casos de corrupció, perquè no es produeixin mala praxi. Tot això es va aixecar perquè no teníem temps. Sí, l'urgència ho provocava. Això és normal, però clar, dos anys després has de començar a veure tot allò com es va fer. I reclamar, és a dir, en tot cas, si hi ha hagut alguna situació d'abús, l'administració té la potestat de poder reclamar... I l'obligació, Ricard, i l'obligació. És que això és molt important, també. Perquè aquests diners són de tots, efectivament, no són d'aquestes residències, que no sé si són públiques, semipúbliques, privades, clar, això també s'hauria de veure. En tot cas, sí que és veritat que no s'ha fet una reflexió sobre com han de ser les residències. Hem parlat moltíssim del sector sociosanitari, que jo crec que és més socio però no sanitari, i si és així, cap a on anem, no? O sigui, el model de residències del futur va per... De fet, tot el model assistencial. Ficar la gent gran en un lloc on no tenen assistència sanitària perquè es confia en que si... I a més ja sabem que no funciona, és que ja ho sabem. Passes a l'hospital, és que... tota aquesta reflexió que es començava a fer s'ha deixat de banda. Jo crec que hem sortit de la pandèmia amb moltes ganes. Aquelles rondes que fas del sociosanitari a la residència, la residència a l'hospital, el sociosanitari... Ostres, tots els que ho hem viscut és un drama i sospito que 2022, un cop passat tot això que dèiem, estem exactament igual o pitjor, perquè sabem que és un problema i no ho arreglem.